Any 1924. Som al carrer Nou, número 22 de Figueres. En aquesta antiga i acreditada casa seran ateses amb escrupolositat i diligència totes les comandes que li siguin encarregades, tant pel que fa referència al ram de fusteria com especialment al de funerària, del qual està en disposició d'oferir-ne, de més dels altres serveis inherents al citat ram, un extens i variat assortit de baguls de totes mides i classes, en condicions avantatjoses que poden competir amb les d'altres cases. Així comença la història d'aquest centenari, un xic per casualitat. Sí, va ser per casualitat, sí. La història és que el meu avi, Joan, el fundador, doncs, era fuster i treballava a Can Taverner, al carrer d'en Pep. I el varen avisar que la senyora Llandric demanava per ell i que fes el favor d'anar-hi com més aviat millor. Li diu, mira, Joanet, el meu home s'ha mort de repent. I va dir, varen quedar amb el teu padrí que el dia que ell deixés la funerària tenia de ser per tu. I la casualitat va ser aquesta, que va ser, diu, mira, li diu, ja pots començar preparant l'enterro del meu marit. En el cas meu va ser fàcil, perquè ja m'hi varen enfocar de petit. El meu avi em va agafar i ja des de petit ja em va fer entrar en el món dels morts. M'expliquen, els que havien treballat a casa, que llavors els baguls es forraven de panyo negre i s'hi posaven uns adornos. I m'expliquen que jo a 3 anys ja clavava les tatxes dels d'allò, dels taüts aquests, i que a 5 anys ja els sabia posar en el seu lloc, ja m'ho feia sol. Doncs, si segueix, jo recordo la primera vegada que vaig encaixar un difunt, que jo tenia 11 anys i era a l'hospital amb el meu avi, i ell tenia una expressió que deia, ¿quién dijo miedo? Volent dir, si jo t'ho dic, ho has de fer. Bueno, doncs va. I sí, vaig estirar, i llavors ell el va agafar, sí. Diu, bueno, ara ja saps el que has d'encaixar. I a partir d'aquí, 11 anys, El meu pare va anar seguint, igual, el mateix que jo. El meu avi li va introduir, i va anar seguint, i a mi m'hi van introduir, a mi de més jovenet, potser, i vaig anar seguint. Els meus fills, jo els hi vaig dir, guaiteu, estudieu i feu una feina que us agradi, perquè una feina que agrada no cansa. I, bueno, sí, em varen dir que sí, però no varen estudiar. Un va acabar l'FP, tema econòmiques, i l'altre no, l'altre va dir no, jo ja vinc a treballar, i ja no, quan va acabar l'Emili jo me'n vinc a treballar. Bueno, doncs vine a treballar. I tots dos varen venir a treballar. Una funerària, en l'època de l'any 24, parlem, el funerari era fuster. Què feia? Quan es moria algun client, l'avisaven, o conegut, l'avisaven. I ell se'n preocupava de la caixa, del bagul, del que fos, perquè el carro dels morts era el carro municipal de l'Ajuntament. Anava amb cavalls, el personal de baixar el difunt del domicili era de l'Ajuntament, els sepulturers. Llavors no era massa feina el que era una funerària. Es anaven a vestir en el domicili, la gent moria a casa, llavors es anaven a vestir en el domicili, si no ho feia la família, inclús a vegades algun veí ajudava. Aquella època era, comparat amb ara, era molt diferent. Molt poc, passaven esqueles, se cuidaven d'encarregar els recordatoris, les flors se'ls feia la família, no es gastava gaire flor. Després ja hi va haver corona metàl·lica, corona artificial, però metàl·lica. El canvi més important és quan la gent no mort a casa i mort a l'hospital.
Llavors hi ha un canvi perquè llavors ja no tens a la família a la casa, sinó que la tens a l'hospital, allà a l'habitació. El perquè dels tanatoris ve degut a això. Quan una persona es moria a casa es quedava a casa, però quan una persona es moria en un altre lloc, doncs hi havia un percentatge important que ja volia un tanatori. Per això es van tenir que fer els tanatoris. El meu pare ho deia. Diu, els tanatoris en tenen la culpa els hospitals. Bueno, mira, és una evolució, no? És una evolució. Una altra evolució és el cotxe fúnebre, perquè el funerari es veu obligat a fer cotxes fúnebres pel problema dels cavalls, tant a Figueres com en els pobles. Aquí a Figueres de seguida van fer un cotxe fúnebre, me'n recordo que era un Citroën, que el van carrossar a Carrosseries Verd de Girona, i aquell cotxe era molt curiós perquè era com un cotxe d'aquests de repartiment del Rayo. Hi havia la cabina i llavors hi havia una gran caixa molt semblant als cotxes de cavalls, en els carros de morts. No era l'igual, però era més o menys tapat amb vidre perquè no es mullés res, i aquesta carcassa pesava molt. Llavors els altres sepultures anaven a darrere, amb un lloc per posar els peus, allà una plataforma, anaven a darrere i quan tenien de girar, quan anaven amb el difunt a dintre i tenien de girar al carrer Girona per anar cap a l'església, tenien de baixar els sepulturers perquè amb el pes les rodes no controlaven el giro, perquè si s'aixecaven, no controlaven el giro, tenien de baixar perquè el carrossat pesava molt. Llavors un altre canvi que hi ha hagut és que al fer una sala de cerimònies en els tanatoris, moltes cerimònies es fan aquí. Aquí i en altres tanatoris igualment, no? I aquí tenen l'avantatge que hi ha el cementiri al costat. Cap allà és el cementiri i cap aquí és el crematori. El tanatori es fa l'any 92 i s'inaugura el dia de Sant Jordi. Primer tanatori de la província de Girona, com a tanatori. L'any 97 hi ha la necessitat de d'incinerar perquè has d'anar a Barcelona. Al principi teníem d'anar a Madrid a incinerar. Després a Barcelona. I ens vàrem parlar els funeraris d'aquí a la província, dèiem a poder que féssim entre tots un crematori, i com que aquí hi havia espai, el vàrem fer aquí. Any 97, primer crematori de la província de Girona, de les comarques gironines, diguem-ho bé. Figueres ha sigut capdavantera en aquest aspecte, sense voler sobresortir, però les condicions van venir soles. Trobar aquest terreny aquí també va ser una casualitat, perquè l'amo aquí vivia en Blanc, que era municipal, i el propietari era el seu nebot, que estava a Perpinyà. El vaig anar a trobar i li vaig dir, ui, i això? Ja ens entendrem. Doncs vinga, parlem-ne. Ja està. Tot van ser facilitats. Hi havia una persona que anava a avisar que es havia mort fulano de tal i que l'enterraven a tal hora del dia. Llavors, la persona que ho feia se suposa que hi havia cases que no hi havia ningú. Llavors tenia de tornar a passar, mirar si hi eren. I jo crec que l'esquela va néixer degut a això. Devia començar posant un paperet a sota la porta, deixant el recado, diguem, i així no tenia de tornar a venir. Mica en mica va anar evolucionant i ja es va fer l'esquela per poder-la posar a sota la porta.
Si hi eren els hi donaves i si no hi eren et posaves sota la porta. I així amb una passada en feies prou. Jo crec que aquesta és l'evolució de l'esquela de convidar, que anava al barri, la gent coneguda, les famílies conegudes, a vegades te deien, hi havia el mig convit, que volia dir la meitat de Figueres, és a dir, a partir del centre o del domicili, quasi tots vivien al centre, volia dir, fes una ona com el que fa una pedra quan cau a l'aigua. Mig convit eren 5.000 esqueles. I convit general era tot Figueres, 10.000 esqueles. Bueno, ja s'hi passaven un dia repartint. Però era una cosa que, clar, no hi havia telèfons, era l'única manera de comunicar i de fer servei i tal. Aquí em havien passat diverses anècdotes. Em vaig trobar una vegada que vaig anar a una casa al carrer Sant Pau, es va morir una senyora molt gran, i les 3 filles estàvem allà. Em diu, ostres, quan els vaig oferir la de la llista, els vaig dir, home, sí, diu, sí, ens agradaria unes amigues d'ella, però esclar, potser vostè no sabrà qui són. Dic, bueno, vostè m'ho digui i jo vaig anar apuntant. I si me'n varen dir 13, em vaig endevinar 12. Només n'hi va haver una. I al cap d'una estona em diu, escolti, quants anys té vostè? I una de les germanes havia anat a estudi i era més gran que jo. Diu, en té menys que jo. Diu, doncs com pot ser que vostè sàpiga això? Li vaig dir, ui, jo, quan el meu pare li dictava al meu avi, has de portar una esqueleta al pasto, el meu avi donava referències. I jo era el que apuntava amb lletra bonica perquè el meu avi ho entengués bé. Llavors jo, de jovenet, anava apuntant al costat de Cal Boter, a l'Escloper, tal i qual, i jo aquests noms me van quedar a la memòria. I quan vostè m'ha dit això, n'he endevinat menys un, els he endevinat tots. Els que jo recordo va ser quan va morir Carles Causa. Per mi, com que es va fer tot amb professor, amb seguici, es va anar del domicili al cementiri, amb seguici, allà hi havia una quantitat de gent impressionant. Allò va ser un enterro diferent, perquè, esclar, no anava a l'església. Va ser un enterro diferent, hi havia molta gent. Aquest és un dels multitudinaris. Em penso que és l'únic difunt que he enterrat 3 vegades, perquè la primera va ser el dia de l'enterro, la segona va ser el dia que es va exhumar, però que es van agafar mostres, però es va tenir que tornar a enterrar, i la tercera, quan varen tornar les mostres, que els van tenir que exhumar una altra vegada, tornar a posar-les en el seu lloc i tornar a enterrar. Recordo que el que portava una mica la veu cantant en triar la caixa era l'Evarist Vallès. Amb l'Evarist Vallès ja hi havia relació, ja es coneixíem. I li diu, bueno, aviam, parlem de la caixa. I jo li ensenyo el catàleg regional, que era un catàleg que havíem fet al Gremi de Funeraris de tot Catalunya. I era una mica variat i estava bé. Li vaig ensenyar, diu, no me n'agrada cap. Carai, dic, ja comencem bé. Bueno, però aviam, tu què voldries? Una caixa de pi. Clar, llavors automàticament el cervell... Dic, escolta, aviam si t'agrada aquesta. Era una caixa que no estava en el catàleg. Jo tenia d'oferir el catàleg per ser fidel al gremi. Però sempre hi ha caixes que t'agraden, que són de la teva preferència, que te venen a oferir. I aquella caixa de pi, forma egípcia, model italià, li vaig ensenyar la foto, la portava en la cartera, la portava.
Dic, i aquesta què t'assembla? Ah, aquesta. Doncs vinga, menys mal. I aquesta va ser la caixa que després es va batejar amb el nom de Dalí, model Dalí. Em va trucar el que me l'havia venuda i em diu, me n'han demanat 200 ja. Dic, bueno, millor per tu. Va ser el model Dalí. Encara el tenim, Encara el tenim. Quan has de tenir un negoci obert tots els dies de l'any i totes les hores del dia, considero que no té horaris. Si tornés a néixer i hagués nascut allà mateix, difícilment que hagués canviat, difícilment. Perquè no m'ho varen deixar plantejar, ja m'hi varen portar. Perquè abans era molt normal que els hereus, els fills, els nets, seguissin el negoci, quan tenies un negoci. El que jo vaig aprendre és que t'agafin confiança. Jo quan anàvem amb el meu pare a fer tràmits a les cases i quan venia l'hora de triar la caixa, que sempre ho guardaves cap a l'últim perquè és el que impacta més, primer començaves per les esqueles, per les flors, per els recoratoris, i guardaves la caixa per l'últim perquè ja es anessin ambientant en tot el que es havia de tractar. I jo m'agradava quan li deien al meu pare, tu mateix, ja saps el que has de posar, tu mateix, que no fem el ridícul, ni ens passem ni fem el ridícul. Allò és un senyal de confiança. I això és el primer, el més important, és el més important, que t'agafin confiança. Moltes vegades, amb alguna cerimònia, amb algun enterro, dius, ostres, avui has fet una bona feina. Quedes satisfet, saps? Tot que a vegades l'avorriries, perquè és una feina que quan t'has d'aixecar 3 vegades en una nit i l'endemà no t'adormis perquè hi ha 3 vegades feina, bé, moments que diries jo deserto, m'entens? Però no deu ser gaires moments perquè encara hi soc i soc, mira, quan me diuen i tu encara com és que vens aquí? Dic, mira, és que jo vaig a passeig. Jo quan pujo al cotxe li dic anem a passeig i me separa aquí al tanatori. I dic, bueno, mira, ara ja hi som, ja me quedo. No broma.